Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Es diu El mur. Que el personatge és... Comencem. Al mig d'aquest llibre hi ha un mur. És aquest. I això és bo. El mur protegeix aquest costat del llibre, de l'altre costat del llibre. S'està omplint d'aigua. Al mur se li ha caigut una totxana. Veieu? Ara hi ha més aigua. Aquest costat del llibre és un lloc segur, però l'altre no ho és. El més perillós de l'altre costat és l'ogre. Si mengen peix, se'n menjaria. Per això me n'alegro que al mig d'aquest llibre hi hagi un mur. I jo que estic en aquest costat. Però alerta, què li està passant? Hi ha aigua, s'enfonsarà. Segur que en aquest costat del llibre no hi passen aquestes coses, que s'està ofegant. Però no s'ha ofegat. Bufa, moltíssimes gràcies. Oh no, sóc a l'altre costat del llibre. I tu ets l'ogre que se'n menjarà. A l'altre costat s'està omplint d'aigua. Ja, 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 ja. Sóc un ogre bo. I aquest costat del llibre és fabulós. Vine, que te l'ensenyaré. Alerta, s'està omplint d'aigua i aquest peix verd s'ho menja tot. Ei, espera'm. Ei, ogre, espera'm. Aquest costat del llibre és fabulós. Aquest costat del llibre és fabulós! I ara fem nous amics. D'aquí en gos i d'aquí en gat ens veiem ben aviat.